Hola amics, espero que estigueu molt bé. Us vull fer un vlog de les meves vacances. I avui comencen. Avui és el dia que me'n vaig a Roses. Ja ho heu vist, tinc tot preparat. Ara són les 9 del matí, bueno, 9:45 ja quasi bé. I el que vull fer és algunes coses per aquí a casa que em queden per fer i ja estic a punt, carrego el cotxe i me'n vaig. I durant tots aquests dies us aniré fent un petit vlog i així m'acompanyeu. Us sembla bé? Doncs ens veiem després. Adeu! Hola amics! Ja estic a l'hotel, ja veieu, estic a la terrassa i ara us ensenyaré una mica a on estic. Mireu. Allà tinc el meu cotxe aparcat a dintre del que abans era una pista de tennis. Abans aquest hotel tenia unes pistes de tennis que suposo que no feien servir tant i han habilitat una pel pàrquing. I ara, ja veieu, aquí és una terrasseta, i ara anem cap a dintre. Aquest hotel té habitacions maques i nosaltres hem vingut molts anys, però clar, quasi totes les habitacions són dobles. I ara em trobo amb la disjuntiva aquesta de que jo vinc sola i una habitació doble no és possible, perquè pagues com a 2 persones. Clar que si tu vols pagar com a 2 persones et lloguen una doble, però no és possible perquè si no pagues doble. I al final, clar, vaig veure que l'única solució, no en aquest hotel, no, en qualsevol hotel, és agafar una individual. I una individual, aquí que tenen la platja a la sorra, és normal. Les que són individuals les tenen a la part de darrere perquè són les menys demanades. I l'hotel està a tope. Altres anys, en aquesta època, estava més tranquil, però aquest any la gent s'ha tornat boja. Per tant, l'hotel està a tope. I la noia ja m'ho ha dit. Si fos una temporada que tenim habitacions disponibles, nosaltres et posem en una doble d'un altre lloc. Però en aquest cas no pot ser. Jo he vingut a l'habitació i la veritat és que em sembla bé. És una habitació petitoneta, però és que jo no penso estar massa a l'habitació. A part d'aquesta hora, que són l'hora del migdia, que la veritat he dinat i em venia molt de gust estirar-me una mica i fer una petita migdiada. Per tant, és una habitació que és petita, només té un llit d'una plaça, però té el seu aire condicionat, té la seva nevera, té el seu bany, té el seu armari complet, o sigui que té el que ha de tenir una habitació. Llavors, ara us ho ensenyo. Aquesta és la porta d'entrada. Aquí està la porta del bany. I aquí està el bany. Què té el bany? Una dutxa que està bé, vull dir que no és petita. És una dutxa àmplia. És una dutxa àmplia. I després té un lloc per deixar les coses, les tovalloles, el lavabo. Un mirall molt gran, el secador igual, la repisa per deixar les coses, vull dir que pràcticament és com l'habitació gran però per una persona. És tallat a la meitat, però és còmode, és còmode. I aquí està l'habitació.
L'habitació té un escriptori, una nevereta, que pots tenir la teva aigua fresqueta, el que vulguis. Jo he posat xocolata. Té la seva televisió. L'armari és de 2 portes, o sigui que és gran. Té calefacció i té aire condicionat. Aquí està el mando de l'aire condicionat. Quan el poso el tinc que tornar a parar perquè és un aire molt fort i que a més no funciona si la porta està oberta. Ara està oberta i no funciona. És suficient per estar bé de manera còmoda. I aquí em passaré els pròxims 11 dies. I ara que són, no sé quina hora és, les 4, ja són les 4:20 de la tarda, doncs ara baixaré cap a baix i me n'aniré un ratet a la piscina, perquè fa una calor impressionant i per tant vaig a mullar-me a la piscina. Hola! Bueno, ja estic aquí a baix. Al final, bueno, a la piscina no m'he quedat. Vinc aquí a la platja una mica. Mireu, la platja. Aquí està l'hotel. La platja. Doncs vaig a veure com està l'aigua. Aquí a la terrasseta de l'hotel doncs vaig a prendre'm alguna cosa fresqueta. Fa un vent. Bueno, aquí ja em teniu. He pres una miqueta al sol. No m'he banyat perquè fa un aire i la veritat és que no tinc calor. El sol crema, però fa tant aire que no fa calor. Ja ho veurem demà.